Abans parlàvem del pla de xoc. El primer que vam fer va ser ampliar els ajuts al lloguer, perquè el que no tenia sentit és el que passava abans, que els ajuts al lloguer no arribaven a les persones que més el necessitaven, que eren les que no tenien ingressos. Havies de tenir un mínim d'ingressos per accedir a aquests ajuts. Nosaltres hem ampliat això i hem ampliat la dotació. Però això era una mesura de xoc i d'emergència. Ara què estem fent? Més estructuralment, vam fer una ronda de converses amb totes les entitats financeres, hem aconseguit acords ja per recuperar més de 550 habitatges buits per posar-los en lloguer social, en l'anterior mandat, en 4 anys, se'n van recuperar 19. Amb nosaltres, en poc més de 4 mesos, ja n'hem recuperat més de 550. Clar que es pot fer molt més, i intentarem fer molt més, però jo crec que el punt d'inflexió i el canvi de tendència amb aquesta xifra doncs, queda perfectament exemplificat, però no només estem fent això. Hem projectat ja 2.000 nous habitatges. Nosaltres vam dir tenim al voltant de 30.000 persones sol·licitant habitatge assequible a la ciutat i som molt conscients de la situació de precarietat i de desigualtat que hi ha a la nostra ciutat. Per això hem de fer totes les estratègies possibles. Ampliar els ajuts al lloguer, recuperar habitatges buits dels bancs, rehabilitar-los i posar-los en lloguer social, projectant els solars municipals, habitatge de lloguer social, dotacional, en formes cooperatives, en diferents formes socials, però per facilitar aquest accés, no? i hem projectat 2.000 nous habitatges. Mediació amb els petits eh, particulars que necessitin una ajuda per poder posar el seu habitatge en lloguer. O sigui, totes les estratègies possibles, però també interpel·lar les altres administracions competents, que és el que hem fet a l'últim plenari municipal.